El Ministeri de Sanitat ha informat d'una nova mort per coronavirus a Espanya les darreres 24 hores. La xifra total puja a 28.323 morts per Covid-19. A més, s'han registrat 141 nous contagis en aquestes darreres 24 hores, fent un total de 246.272 casos. Per altra banda, 5 persones han estat ingressades a l'UCI aquesta setmana, la qual cosa suma més d'11.000 persones des de l'inici de la pandèmia i unes 99 han estat hospitalitzades, fent així un total de 124.875 hospitalitzacions.